Joaquín Fernández. Diu que té la seva filla aquí. Jo hi som. Va, si posa que és canalla. Potser no és un canalla, Martí. I tant que sí que és un canalla. Mira, t'ensumes com si no crec que ens portarà problemes. No crec pas. Si hi ha problemes segur que seran per ell. Estic segur que en traurem alguna cosa de profit. Sobre la noia? No, home, no. Sobre el seu llenguatge. Aquí hi ha l'home. El professor Jordana. Bon dia. Segui. Bon dia. He vingut per un assumpto molt serio. Mare cartagenera i pare de Caravaca. Fa uns 30 anys que és a Catalunya. Va aprendre a parlar correctament el català, anant amunt i avall amb els escombraris de Campí, a l'Hospitalet. Després us ensenyaré com palatitza la vocal neutra en certes posicions. Què vol? Doncs vull la meva filla, ve-t'ho aquí. Vull la meva filla! I com que sí, és el seu pare, oi? Allò pretén que algú altre la vulgui. Veig amb satisfacció que encara li queda una encuna de sentiment familiar. És dalt, pot portar-la mateix. Què? Que ja se la pot emportar, allò pretén que me'l copijava per compte seu, oi? Vinga, vinga, no es posi així, ministre. Això és raonable. Li sembla bé a vosaltres una persona així d'aquesta manera? La nena meva, la té vostè, i jo qui pinto, d'acord? La seva filla ha tingut la gosadia de presentar-se a casa meva i demanar-me que l'ensenyi a parlar correctament el català, perquè vol ser dependenta d'una floristeria. Aquest senyor i la meva majordoma en són testimonis. Com gosa intentar fer-me xantatge? L'ha fet a venir expressament. No, ministre! I tant que sí, si no com sabia que aquí, No s'ha de tractar la pobra gent així, ministre. la policia s'encarregarà de tractar-vos. Hi ha un pla muntat per extorsionar-me amb amenaces. Ara m'ha vist sobre el comissaria. T'han demanat un cèntim? Que ho digui aquest senyor d'aquí. Ha dit una paraula de diners. I aleshores, per quina altra raó ha vingut? No és difícil d'endevinar, ministre, sigui humà. Però me l'ha enviada vostè o no, Fernández? Cregui'm, ministre, mai de la vida. Li juro per lo més sagrat. Que se la recita en 2 mesos. Però aleshores, com es treu que aquí? És molt, li diré de seguida amb una paraula. Estic esperant per dir-li. Estic esforçant per dir-li. I estic preparat per dir-li. Fontanella, aquest home té un cert talent natural per la retòrica. Fixeu-vos el seu cant salvàtic. Estic esperant per dir-li. Estic esforçant per dir-li. Estic preparat per dir-li. Oh, una retòrica sentimental. Un creuer fructífer entre la banda de Cartagena i la musicalitat melanjosa de la banda de Llobregat, on es gronxa la seva tendència a la malícia deshonesta. Jordana, una mica més de respecte. Escolti'm, com sabia que la noia era aquí si no l'heu enviada a vostè? Tot és molt fàcil, ministre. La nena porta un xavaler en taxi per donar la volta. És fill de la seva casera. Hernano, mentre s'esperava per tornar a casa amb ella, quan la nena s'ha enterat que vostè volia que es quedés aquí, ha anat a Hernando i li ha dit que li portés l'equipatge. Jo l'he trobat per casualitat al carrer de l'Arc del Teatro. Una taverna, esclar. La taverna és el club del poble, ministre. Jo només soc una convillaire. Deixa-la acabar, Jordana. El prim de masticar l'assumpte. Ja li faig una pregunta. Quin era el meu deure i el meu sentiment de pare? I li he dit, porta'm el tuto cap a... I per què no anat vostè mateix a recollir els bultos? Oh! La seva marquesa no me'ls havia deixat portar. Ja sap com són aquestes dones. M'ha costat un ral de propina perquè el xavalet m'ha fotet el molt fill de sa mare. I aquí he portat els bultos per fer-li un servei i ja està. I en què consisteix aquest equipatge? Doncs veurà. Una guitarra, ministre. Unes quantes postals. Quincalla per donar-me. I una gàbia d'ocell. Va dir que no necessitava vestits. Que podia pensar un servidor de la notícia. Que podia pensar un pare. No, ara ho entenc. Ha vingut a salvar-me d'una desgràcia pitjor que la mort. Exacte, ministre. Vostè ho ha dit. Però per què dur l'equipatge es pensa endur-se la noia? Que he de portar-me la noia. Portar-la! Portarà ara mateix, més de pressa que corrents. No digues això, ministre.
ministre. Jo no sóc com de posar pas a les rodes de la meva filla, com vostè diria ahir. Senyora Mercè! Aquest llibre no para de l'ermita. Ja li pot donar. Escolta, aquí el malentès, Senyora, no se la pot endur. Com s'ho faria? Va dir que li cremés tota la roba. Exacte. No voldrà que la passessi despullada com una moneta del parc, com diria vostè. Deia que volia la seva filla. Agafi-la, si no té roba, li compra. I jo pregunto, on té la roba que portava quan ha entrat? L'he cremada jo o la seva senyora aquí present? La seva majordoma, si no li sap greu. He fet anar a comprar robes noves per la seva filla. Quan arribi, se la podrà endur. Si vol, pot esperar amb mi a la cuina. Vinga, fora. Escolti, ministre, vostè i jo som homes de món, Homes de món, oi? Senyora Mercè, potser que em deixi sol. Soc del mateix parer. La cena és vostra, Fernández? Gràcies, ministre. Des del primer moment que m'ha tingut simpàtic, ministre, i no tinc pas tanta pressa per veure tornar la filla a casa. Que no estigui disposat a fer un arreglitjo. Això que en bon català es diu un bon arranjament. La joveneta és maca i gentil, però vista amb vostè pare, no val ni el que em costa. Ho dic com ho sento. L'únic que vull són els meus nets com a pare. Jo li he donat aquest trosset que passeja la llum del sol, les flors, els carrers de Barcelona. I què n'hi crec? Vostè és l'únic home al món que es pensa que la cediré gratis. Vostè és un home de possible, ministre. Què són 20 duros per vostè i per mi? Què la Lucita? Ha de saber, senyor Fernández, que les intencions del senyor Jordana són absolutament honorables. Ja ho sé, si hagués passat el contrari, no li he demanat 100 duros, no 20. Això vol dir que us vendríeu la filla per 500 pessetes. La vendria, però no segons qui, ministre. Vull dir que per comprar un ministre com vostè estic disposat a fer un esforç, li asseguro. Però no té moral, home de Déu. No m'ho puc permetre, que vostè tampoc si fos tan poca com jo, ministre. Ah, i no vaig de mala fe, no. Però si la Rosita té alguna cosa a treure, per què no hi vull treure jo una participació? No sé què fer, coronel. És indiscutible que des del punt de vista laboral és un delicte donar un cèntim a aquest home. Però reconec que la seva demanda hi ha una mena de justícia primitiva. Exacte, un cor de pare, com si diguéssim. Comprenc els seus sentiments, però la veritat no em semblen justificables. No, ministre, no se miri així, miri d'una altra manera. Els hi pregunto, què sóc jo, ministre meu? Què sóc jo? Un poc de mala vida, vengo aquí. Però les meves necessitats són més fortes que les d'un pobre honrat. Menys igual que ell, bec igual que ell, o més que ell. I necessito música i ballaruta, perquè no sóc un home que pensa. Per quan estic trist tot, i a mi me cobra el mateix que les persones honrades. Però vostè i vostè s'aprofitarien de l'ocasió d'un home per tapar-li el peu de la seva filla, d'alimentar, de vestir, amb el suor de la seva front, fins que va ser prou grandeta perquè els senyors s'interessessin per ella. És que vingut no són una quantitat modesta? Ho poso a les seves mans. Ho deixo a les seves mans. Aquest home és un savi fontanella. Amb 3 mesos de classes podia escollir entre una trona de predicador i un escó de diputat. Què li sembla la proposició, Fernández? Que moltes gràcies, ministre, però de predicadors i diputats i sentit vols, perquè jo sóc un home que pensa. Estic aficionat a la religió, a la política, a les raons socials i a totes les distraccions com aquestes. Però els bisbes dels disputats porten una vida de gossos. Jo tinc la meva pròpia vocació, la de la mala vida. I si comparem les situacions laborals, aquesta és l'única que el pega que a mi m'agrada. Crec que s'ha guanyat els 20 duros. Jo tinc por que em faci un mal ús. Cregui'm que no, ministre, que Déu me castigui si dic mentides. No tinc por que m'estasti, faci economies o m'entregui a la vagància. Dilluns que ve no em quedarà ni un cèntim i seguiré tornant a treballar com si no m'haguessin donat res.
I no me sentiré més pobre per això. Un antics bauts amb la parenta per donar feina a la gent i divertir-nos. I a vostès de buscar-li, ens haurien d'estar millor. Ai, em sembla que es mereix 40 duros en lloc de 20. No, ministre, ella no s'ho podria permetre, no tindria prou per gastar-se. Jo tampoc. Doni'm 40 duros. Luego que sentiments de prudència i després, adeu, alegria. Doni'm la quantitat exacta, ni un centim més, ni un centim menys. Però escolti'm, per què no es casa amb aquesta dona? Escolti'm, jo sóc més aviat contrari a encoratjar aquesta mena d'immoralitats. Digui-li amb ella, digui-li amb ella. Què més voldria jo? No tinc ninguna autoritat, tots els inconvenients són per mi. Hi ha que fer regalets, hi ha que comprar vestits, que són un escàndol. En una paraula, ministre, que sóc el seu esclau. Només perquè no sap el seu marit davant de la llei. Ella també ho sap. A veure si li fa entendre. Segueixi el meu consell, ministre. Casis amb ella. Ara que és jove i no la sap prou llarga. Si no ho fa, un dia s'estirarà els cabells. I si ho fa, serà ella qui se'ls estirarà. Però molt més ella que vostè. Perquè ella és una dona i vostè és un home. I no sabrà com ser feliç. Si no escoltem aquest en un minut més, ens quedarem sense principis. Li 20 duros? Sí, ministre. No en voldré 40, potser. Avui no, un altre dia potser sí. Gràcies, ministre. Bon dia. Bon dia. Disculpi, senyoreta. Zarangotón, que no coneixen a la teva pròpia filla. Hòstia! Dolcita! Què és això, Joaquí? Que faig el ridícul. Oh, ridícul! Vigili, senyor. No li digui res que li pugui posar al cap. Té raó, senyor Mercè. Sí, on el ridícul de mala manera. Que encara me falta el sombrero. Oh, he vengo de nova. No crec que res tan espantós en la vida. Bé, doncs saber mentides canvi que es fan amb una neteja. Ara sí que és digna de tindre un pare com jo. Es que aquí la neteja es fácil. Agua calenta y freda, toallola son y una barra para posarla que te crema al día. Y repay que no rascan. Y una taza de fusta que está plena de sabor que va a la primavera. Normal que la señora vagi tan neta vaya a rentarse un gustirrín. Que vinguin a casa me vaya a veure. Satisfat la meva like com si m'estirà el Ah, no, si no m'agrada para nada, ¿eh? Y me da igual que me senti tothom. La senyora Mercè ja sap el que vull dir. Quin problema hi ha, senyor Mercè? No cap, senyor, no té cap importància. No? Que tenia una gana de trencar-lo que no sabia pa on mirar, que això que li he posat una tovallola a sobre, eh? Sobre de què, Però un mirall. Fernández és que cria la seva filla amb una rigidesa extraordinària. No l'he criat de ninguna manera. No és culpa meva. Una surra amb la corretja de tant en tant i aire. No està acostumada a aquest toqui. Que veure ara com s'acostuma de seguida a la vida liberal d'aquesta casa. No, yo no me voy a acostumar a aquesta cosa de que sóc una noia un rayo. Ui, si torna a dir que és una noia honrada, el teu pare s'endurà cap a casa. Ja, tu, no! Ja veu que no coneix el meu pare, que només ha vingut aquí perquè li interessa el carnet per emborratxar-se. És que serveix per una altra cosa el calet? Home, Si t'assembla fer una obra de caritat a la parròquia. Sí, no? I no te vull sentir més. I que no me diguin aquests senyors que els hi has faltat el respecte. O sabràs que és ton pare. Estamos! Fernández, se li acudeix un altre projecte per la seva filla? La benedicció paterna, potser? No som pas tan burro com per posar la meva filla davant de la meva sapiència. Oh, bastant difícil és aguantar la sense. Si vol el secret de la Rosita, ho fa vostè mateix. I amb una corretja. Hasta la pròxima, cavallers. Alto, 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 alto. Suposo que vindrà a veure la seva filla tant i tant, del seu pare. Moltes gràcies, ministre. Però aquesta setmana no, que treballo a molta distància. Més endavant els tornarem a veure. Bon dia, senyors. Bon dia, senyora. No cregui que el feia embustero, prefereix que li corri al darrere un bulldog que en tu comprara. Trigarem molt temps a tornar. Jo no necessito per res, Rosita. No menos, es una vergonya per mi. Recollint basura tot el dia en compte de treballar en el seu ofici. I quin és el seu ofici, Rosita? Pot passar el
entenen? Més val que s'esperi un vestit ben a la moda, no li sembla? A més, no hauries de girar les que no, les teves amigues. Ara que has pujat a l'escala social, d'això en diem esnopisme. No digui que són amigues meves, En los sofocos que m'han donat i la vegada que m'han deixat en ridícul sempre que han pogut posar, que s'atraguin la seva medicina. Però sí que m'esperaré per tenir un vestit de moda. És que m'agraden tant. Ah, per cert, que la senyora Mercè, que diu que me tinc que posar roba diferent pel dia que per la nit. Si és un gasto tonto. És lo mateix que l'Ells pot comprar más roba per ensenyar de dia. I no te dic res de posar-se roba llarga d'una nit d'hivern, que agarrota tot. Oh, va, Rosita, acaben d'arribar uns vestits nous de l'estranger. Ai! Sí, sí, provar-s'hi! Ui, nena, no corris! Coronel, tindrem una feinada de 1000 dimonis. De 1000 dimonis! Ei, Lo que se pensa que som una ignoranta. de què? Cos! Llegeixi, senyoreta Fernández. De debò ho entendrà de seguida. Faci el com ell li diu i deixi'l que li ensenyi la seva manera. Si vostè lo diu. Ah. Antigament, les tres llengües hispàniques posseïen dues S. Sorda i sorda. Prou! Escolteu, Fontanella, vet aquí el resultat dels impostos que paguem per la seva educació elemental. Aquesta desgraciada bestiola ha estat tancada durant anys en una escola a expenses nostres per aprendre a parlar i llegir. I el resultat és aquest. Antigament la llengua hispànica. Digues, 3 S. Ay, pues si ya lo he dicho, treja. Ah, bé. Digues, una tassa de te. Una taja de té. Ah, no! Posa la punta de la llengua entre les dents, per dir la S, i digues l'última vocal al costat de la gorja, aquí, amb la boca ben oberta. Així. Ta-sa. Ta. Es que no puc. Ai. Dansa. Molt bé, fantàstic, senyoreta Tots Fernández. els meus, tot ens dona la primera. Fixeu que farem una marqueta. Ara, digues això. Tete. Tete, tete. Tete, i primo del Macete. No, no. Tete. Molt bé, senyoreta Fernández. I el què? Vinga. Les oques es mouen al bec de les soques. Les soques s'emmolen al bec a les soques. Altra fàbrica. Les oques es mouen al bec a les soques. Les soques es molen al bec a les soques. Molt bé, molt bé. Els jutges ja jutgen el jove animal, el pengen el plom obert en canal i es mengen el fetge tallat en 16 ous. És pel fetge que les oques i per culpa de les soques, 16 jutges condemnaven, les penjaven i es penjaven tot el fetge de les aus tallat en 16 ous. És pel fetge que les soques i per culpa de les soques, 16 jutges condemnaven, les penjaven i es menjaven tot el fetge de les aus tallat en 16 ous. Molt bé, molt bé. Tete! No que menja el fetge que aguante. Molt bé, molt bé. Molt bé, Rosita. Vinga, a veure si pots dir aquesta cosa, Digues, te, no fixa-t'hi bé, no diguis te, ni arre, ni bo. Si tornes a dir te, arre o bo, donem 3 voltes per aquesta habitació arrossegada i agafada pels cabells, Vinga, va. Te. Es que no ve la diferencia, no me tengo como usted lo dice una millón, de verdad. Però si saps veure la diferència perquè ja no plores. No sé. Fontanella, que no obrim un bo. Sí. Senyora bé, ho està fent molt bé. Ho està fent molt bé. Les lliçons no li faran cap mal. I li prometo que mentre jo sigui aquí, no serà arrossegada pels cabells per tota l'habitació. Molt bé, Rosita, prou un altre cop. Molt bé. Bobo. Bobo.
dels astres susciten desastres. Els sastres dels astres susciten desastres. Cal parlar, Rosita. Els sastres dels astres susciten desastres. Els sastres dels astres susciten desastres. Molt bé, molt bé. Els jutges prometen un lloc per fer mal, els sastres ponen un tronc de dalt i llancen la lluna tallada amb un moll. Llamps i mans són un desastre, sí, per culpa d'algun sastre. Cau un àcid sobre un jutge, el fulmina, el fa xitxina i el remata cops en all. Quin terrabastall. Molt normal. Llams i mans són un desastre, sí, per culpa d'algun sastre. Cau un astre sobre un jutge, el fulmina, el fa xixina i el remata cops amb all. Quin terrabastall. Molt bé, molt bé. Fatal, fatal. Tete. Molt bé, molt bé. Bo, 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 bo. Te. Molt bé, molt bé. Jo? No fot el cap. No, que prepari te, però fixa-t'hi bé. Te, el de boca ben obert, amb la punta de la llengua ben de dalt, i amb la llengua ben oberta, no com si no la vulguis recargolar. No, així no. Com fora. Oberta, molt bé, molt bé, sí. Aproximar-hi són les coses que no t'agrada. Oh, wow! I de un cop.
mare, però he vingut expressament. Doncs no ho hauries de fer. De veritat, Martí, aconsegueixes sortir de tots els meus amics i deixen de venir-me a veure quan saben que han trobat aquí. Bestieses, admeto que no sé d'una conversa banal, la gent li fa. No estàs segur? Converses banals, oi? I que les teves formes gruixudes de conversar. De cap manera, fill, no et pots casar. Doncs mai t'he quedat. És una feina fonètica, una feina per tu. No escarrassis. No entenc les teves vocals. Sí que m'agrada veure les teves boniques postals escrites amb l'estenografia d'alfabet universal català jordà. Però sempre acabo havent de llegir la transcripció en lletra normal que té res de gentilesa externa. És que no es tracta d'un treball fonètic. Ho era? No és res per tu. He pescat una noia. Oh, una noia que de tu! De cap manera. És cap història d'amor. No, estima. Què? Doncs perquè no t'has enamorat mai de cap, de menys de 45 anys. Te n'adonaràs que en aquest món hi ha jovenetes que no són desagradables de mirar. Ai, estic més enfeinat per perdre el temps amb la vida família. A més, una dona que em puguis estimar, seria algú sense se sentir tant com fos possible. No crec que mai pugui tenir relacions amb una noia jove. Hi ha hàbits entrats més antics com per poder fer mai. No saps què faries si m'estimes? Fotre, casar-me, suposo. Doncs no. De moment en tindria prou si t'estessis quiet i et traguessis les mans de les butxaques. Molt bé, bon xicot. I ara digues, què passa amb aquesta noia? Doncs que em vindrà a veure. No em recordo haver-la invitada. No l'has invitat tu, l'he invitada jo. Si tu l'hagués coneguda, ho hauries fet. Per què? Doncs perquè és una vulgar florista, vaig pescar pel carrer. T'has invitat el meu dia de rebre? Mamà, tranquil·la, no hi haurà cap problema. Li he donat ordres exactes sobre la manera de comportar-se i queda com ha de parlar correctament. Ens limitarà a parlar de dues coses, el temps i la salut de la concurrència. Quin dia més maco, com està, que m'entens, no passarà mai a tema general, no hi ha cap perill. Cap perill. Parlar de la nostra salut, de les nostres vistes internes i del nostre aspecte extern i tot. Però com pot ser tanta noca? Martí! Bé, mama, alguna cosa de parlar? Ara no t'emmuïnis, se'n sortirà la mar de bé. El coronel Fontaner també n'està al cap. I dijous hem fet una juguesca. En 6 mesos l'he de fer passar per una marquesa. Ja fa un parell de mesos que he començat i la noia progressa tan ràpid com un incendi en una xemeneia. Quan diré la juguesca, mamà, estic convençut. Té una orella finíssima i és tan més fàcil d'ensenyar que molts dels meus fills de burgesos, perquè tot el lèxic de gramàtica que ha après li venen completament de nou. De fet, el seu català és gairebé molt bon del francès. Tot això està força bé. Per un cantó sí, però per l'altre. Què vol dir això? He aconseguit donar-li una pronunciació perfecta, però no només compta com pronuncia una noia, sinó què pronuncia. I en aquest aspecte... La senyora i la senyoreta Fortuny. Del cel! Bon dia, com està? El meu fill Martí! El seu celebre fill. Tenia tantes ganes de conèixer el professor Jordana. Encantat! Com està? Vostè l'ha vist anar a una altra banda, va? No recordo on. Però coneix la seva veu. Bé, va li fa, millor que segui. Segui! Segui! Em sap greu dir-ho, però el meu fill no té modus. No facin cas. Què li faig? A mi no m'ho sembla. Vés-te descortet, ho sento bé. El coronel Fontanella. Com estàs, senyora Jordana? Encantada de veure. Miri, la senyora Fortuny. Encantat, senyora Fortuny. Encantada. La senyoreta Fortuny. Encantadíssim, senyoreta Fortuny. Suposo que el mateix ella ha parlat del motiu de la nostra visita. Sí, però ens han interromput. Cas on tenen? No, ja, de cap manera. Podrien haver arribat al millor moment. La podem presentar una amiga nostra. Sí. Necessitem 2 o 3 persones més. Vostès. Qualsevol d'altres. El senyoret Fortuny. Una de Fortuny, de què? No s'acaba mai la família aquesta? Anem bé. Gràcies per la visita. Mira, el coronel Fontanella. Anem bé. Com anem? Ui.
No té que conegui el meu fill, la professor Jordana. Anem bé. Juraria que el tipis, no recordo on. No ho crec pas. Segui, que va, segui. Tots els mateixos. I ara... Martí, seguiràs l'ànima i la vida de l'Institut de les Sessions de l'Institut Català. Però, altres situacions més solemnes, ets força flipador. És veritat, em sap greu. Oh, doncs Josep Rousseau, i tant! Per què, professor Jordana? Per què? Les coses que pensen que han de pensar són prou dolentes, però les que realment pensen són una catàstrofe. Es pensen que seria agradable si jo digués el que estic pensant en aquest moment? Tan cínic és? Cínic! I no li has de dir que fos cínic. Vull dir que no fora de ser. Estic segura que no ho diu de debò, professor Jordana. Sí que ho dic de debò. Tots som aproximadament uns salvatges. Tu se suposa que som persones civilitzades i cultes. Se suposa que entenem en poesia, en filosofia, en art i en ciència. Però aquí tan sols entre nosaltres sap el significat d'aquestes paraules. Per exemple, vostè és Lloreta. Què en sap vostè de la poesia? O vostè, què en sap vostè de la filosofia? O què en d'allà? Sí, tu! Què en sap de la ciència de l'art? O jo mateix, que es pensa que en sé de la filosofia. O de regles d'humanitat. Martí? La senyoreta Fernández. Des d'aquí mare. Com està, senyora Jordana? Ai! Com està, senyora Jordana? El seu fill em digué que em dispensaria l'honor de rebre'm. Ai, doncs ha fet molt bé, estic molt contenta de veure-la. El coronel Fontanella, si no vaig errada. Com està, senyoreta? Estic segura que ens hem vist abans, senyoreta Fernández. Recordo els seus ulls. Com està? La meva filla Clara. Ai, Com està? Segur que ja he tingut el plaer. Com està? el meu fill Toni. Ai, encara que me'n recordo. La pluja, la marquesina del Liceu. Quina maleïda coincidència. Martí, no te sentis a la taula que la trencaràs. Perdona. Cel rogent, pluja o vent. Si les baixes pressions s'allunyen amb promptitud d'Andalusia, plou poc, però per poc que plou, plou prou. I la pluja plora si les bruixes boixes burxen boixos fent xivarri. Què dic això? Ai, sí! És terrible, divertit, mama. Toni! Un vestit més bonic que porta. Quina modista va? Quan els sastres dels astres susciten desastres, retremeten un llamp per fer mal a cops de mall. És terrible, magnífic. Toni! Donat que el Tomarroni, jove, em sembla que ho he dit bé. Tocat. I terriblement apuntat. Un te amb un canapé assegut al canapé. De què és el canapé del te? De què? Les oques es molen al bé, que les soques es jutgen. El penja obert en canal i el fetge tallat en 16 aus. És pel fetge que les oques i per culpa de les soques setze jutges. Bravo! Té, te! Té, te! Setze jutges pengen oques, mengen fetge i veuen? Te! Setze sastres pengen astres, mengen llamps i veuen? Te!
vostès amb expressions vulgars. Tens pa què? Si volen dir? Però vostè creu que no m'ha A ulls clucs, per una agulla de cap, aquella família hauria facturat el Sursum cor del Canyet. Veritat que no eren capaços per un barret. Però jo no crec que el seu papa volgués donar agua que no una malaltat, veu? La podia haver mort. Ella, rai, no veu que el mam li era mitja vida com per un cagalló a la teta de sa mare? I no és que el meu papa enxumava tant per la carnamella que coneixia els beneficis fins al capdavall. Però el seu papa bevia. Ai, que si bevia no es pot, era aquest el crani. I que hauria de patir vostè. No, a l'inrevés, senyora. Segons la meva experiència no fotia pas gaire, També val a dir que no agarrava un pet a diari. Només quan li és plausible, testiguat de vez en quan. Si traginava el corredor, era un tros de passucat, fins a tal punxós així, que quan el fotia al carrer per cançons, la seva parenta el vestia així amb un parell de rols i li engaltava que anés a treballar. I no tornés, fins que no l'és mamat prou com per sentir-se ben escolat i alegre. Hi ha una tall de dones que han d'empillocar els marits per entrar a la presència i llavors. Sí, ja ho pot oblidar en mentacura. La cosa va així. Si a un home li resta un poc de consciència, sempre li agafa en estat de sobrietat i aleshores, pum! Es deprimeix. Tanmateix amb una bona curda se n'oblida i torna a ser feliç, Contra, què passa? De què riu? El meu llenguatge ocupat tan bé, Dani! Que se'n riu? Que he comès algun lapsus lingual? No! Altre cantó, homes llumers! M'agradaria deixar una conferència tan encisadora, però haig de tocar el pirandó. Tan trempada haver-lo sabut conegut. Adéu-siau! Adéu-siau. Adéu-siau, Robert, que d'allà. Ui! Això de portar barret és molt incòmode. Adéu-siau a tota pressa a l'altre! Senyora Fernández, si ha de caminar vostè tota sola pel passeig de Gràcia... Jo, caminar. Ja els poden bombar els peatons. Que es fotin. Jo vaig amb taxi. Però mama, si està molt bé, tothom es pensarà que no ens fem ningú que ets així d'antiquada. Reconec que sóc antiquada, però espero que tu no comences a usar aquestes expressions, Clara. I aquesta última expressió ja t'has de la vida. No em sembla problema. Home, no m'ho pregunti. He viscut tants anys a fora. Les bones maneres han canviat tant que no sé distingir una bona taula d'una taverna. Tot és qüestió d'habituar-s'hi. No hi ha ni bé ni mal i ningú hi dona importància. Aquesta manera de parlar és divertida i expressiva. I trobo que amb un toc de gràcia temes que per si mateixos són insípids. És una delícia inofensiva. Bé, després d'això s'ha arribat el moment de deixar-los. Sí, encara hem de fer 3 visites més. Coronel? Professor? Vostè sí que no estila les 3 altres visites. A molt gros, sense timidesa. I tant, ja ho pensava fer. Aquest britanisme antiquat. Quina paciència. I venim a l'hora de l'equipadora. Una grallada tan emprenyadora. Clara! Fotre! Com un pirandó. Merda! Li estic terriblement agraït. Jove, podria tornar a veure la senyora Fernández? Oh, i tant, si m'encantaria. Terriblement. Doncs ja sap els meus dies de visita. Moltíssimes gràcies. Li estic terriblement agraït. És inútil, per més que em diguin mai m'acostumaré a usar aquest llenguatge. Ai, no cal, dona, se'n sortirà igual si se n'absté. Però és que la meva filla s'enfada perquè no estic a l'últim crit de la matèria de l'argola. Li prego que perdoni a la Clara. Són tan pobres i el teatre tan per la pobra que no sap distingir. Però, noi, creix ben ensenyat, no li sembla? Estaré sempre molt contenta de veure'l. Gràcies. Vostè sí que és una bona amiga. Passi bé. Passi bé, Coronel. Passi bé, professor. Passiu bé.
que és... Fatal, fatal! És un èxit per al teu art i per la seva humorista. Però si et penses que no es deixa en evidència, la cada sentència que ha de deixar anar és que t'ha deixat absolutament tocat! Però que si corregíssim aquells excessos de llenguatge, podríem millorar. No és que estigui en mans del meu fill, de cap manera. Si ara resulta que el meu llenguatge és inapropiat. Doncs és propi, millor dit, és propi per una taverna. Però és impropi per a ella si la presentes en societat. Però jo suposo que... Oh, Martí, no sentit a ningú parlar com vos d'ençà que passava la revista dels voluntaris. I d'això ja fa 20 anys! Bé, d'acord. Però ja sé que no sempre parlo com els bisbes. Collonet, com podria dir amb l'estat de Sant doctor Andreu? Oh, sí, m'he traslladat allà a viure amb el Martí. Doncs és molt més fàcil pel tema dels dialectes, no? Això ja ho sé. Sí. Ja sabia el que anava a dir. Però aquesta noia, on viu? Amb nosaltres, clar, no hauria de viure si no. Però en qualitat de què? Forma part del saber domèstic o si no, què fa? Em sembla que ja sé per on va, senyora Jordana. Doncs que se m'emportin els diables, no sé jo. He hagut de treballar intensament amb aquesta noia per portar-la al nivell actual. A més, més útil. Em recorda els compromisos, em troba les coses. Coses d'aquestes. I s'entén bé. Amb la teva majordoma. Amb la senyora Mercè. Està encantada de la feina que li feu de sobre. Abans que arribés la Rosita, i era ella qui m'havia de trobar les coses i recorda els compromisos. Però se li ha girat el cervell a propòsit de la Rosita. Es passa el dia repetint. Vostè no és una dona, senyor. Oi, Fontanella? Sí, vet aquí al final de les nostres converses sobre la Rosita. Vostè és una dona, senyor? Exacte. Jo he pres un moment de pensar en aquesta noia i les seves maleïdes vocals i consonants. L'estic fins al capdamunt, a donar-me, de corregir-li els llavis, la boca, les dents. I això, per no parlar de la seva ànima, és la part més estranya del món. Són un parell de criatures jugant amb la seva nina de carn i ossos. Joan, mare, t'equivoques. Em m'havia treballat tan intensament en tantes dificultats. Però no te n'adones com és d'apassionant agafar una persona entre les mans, convertir-la en una persona completament distinta, simplement pel fet d'infondre en un llenguatge. És com omplir l'abisme més profund que separa una ànima d'una altra, un estat social d'una altra. Té un interès enorme, senyora Jordana. I asseguro que ens prenem amb la Rosita amb la màxima seriositat. Cada dia, gairebé cada tarda, notem alguna diferència. Enregistrem minuciosament tots els progressos, prenem dotzenes de fotografies i impressionem una gran quantitat de cilindres al gramòfon. Sí, home, és l'experiment més apassionant de la meva vida. Omple completament les nostres existències, oi, Tornés? Ens passem el dia parlant de la Rosita, Ensenyant la Rosita. vestint la Rosita. Inventant la Rosita. Té la finor d'oïda més extraordinària del Asseguro món. ben volguda Jordana que aquesta noia Com un papagall de la sort, promет de fer-li repetir és un geni, toca el piano força bé. tots els sons que l'ésser humà és capaç d'emetre. Portava els concerts a les revistes. En els 5 continents, llengües tan sols, i dialectes de l'Àfrica, com la seva imaginari d'aprenentatge. Una vegada. I ja no cap de seguida, com si no el primer cop. I de seguida, la primera vegada que Això va va cantar és que no sabia que era un piano. Prou! Disculpi. Perdoni. Però la mare, de fet, Fontanella, quan se'n va no deixa ficar paraula. Calma, home. Coronet, quan aquesta dona va arribar a l'avinguda del doctor Andreu, va arribar amb ella, Sí, va arribar el seu pare, però el Martí se'l va treure de sobre de seguida. doncs hauria estat més estudiat que hagués entrat la seva mare. Però com no va ser la seva mare, va entrar-hi una altra cosa. Doncs no sé què pot ser. Un problema. El problema de fer-la passar per una persona distingida, vol dir. Però aquest problema corre cap meu. De fet, ja l'he resolt. No. Parell de mascles estúpids. El problema és què fer-ne després. No sé veure res especial. Amb tots els coneixements que jo li hauria donat i els avantatges, va fer el seu camí. Oh, els avantatges d'aquesta dona que aquí fa un moment. Els costums i les necessitats d'una dona que li impedeixen guanyar-se la vida i que li refusen els mitjans indispensables per satisfer-los. D'aquestes avantatges us referiu? Tot s'arreglarà, senyora Jordana. No li trobarem alguna feineta, dona. La noia es veu força contenta. No s'amoïni per res, de debò. Passi-ho bé. Adéu, mama. Més, ara ja no podem tornar enrere, ja hem fet tard. Vinga, va, fotre. I el món és ple de possibilitats. Farem el que convingui. I tant que sí. Passi-ho bé. Escolta, Fontanilla, per què no l'anem a recollir i fem tot cap a la Virreina? Avui hi ha una vernissatge de l'exposició d'Unell. Ens hi portem, tindrà sortides delicioses. Això serà divertit veure domini els personatges que haurem vist. Els homes! Els homes!
Senyores i senyors, nens i nenes, fins aquí la mitja part. Farem 15 minuts de pausa. Fins ara. Gràcies.